I aquest cap de setmana les biblioteques estan plenes d'estudiants preparant les proves de selectivitat que comencen dimarts que ve. I també hi ha universitaris en plena època d'exàmens. Hi ha nervis i alguns consells ajuden a no bloquejar-se el dia de l'examen. Un esquema que s'ha de refer a correcuita, un bolígraf que es mou més del compte, un concepte que costa d'entendre. És l'estrès previ als exàmens que, segons els sondejos, pateixen un 20% dels estudiants. Tinc encara matèries que m'haig de revisar encara i que em queda poc temps. No he dormit gens, he dormit 3 hores i mitja. Y unas 5 o 6 horas al día. És una de les primeres causes de l'estrès, dormir poc els dies abans. I ja arribes al mateix dia de l'examen amb un cos, per així dir-ho, una mica danyat o lesionat. I en el moment propi de l'examen augmenta més encara l'acceleració del sistema nerviós autònom i endocrí. I també les possibilitats de quedar-se en blanc. Per evitar-ho no ens hem de proposar més del que podem fer. Em passo moltes hores a la biblioteca, però arriba un punt en què ja em saturo, llegeixo i si no m'entero del que ja estic fent, i arriba un punt en què paro. I un cop après la matèria, com ho podem fer per no posar-nos nerviosos? Els Estats Units tenen un mètode infal·lible, escriure els nostres sentiments en un full de paper abans de fer l'examen, però també hi ha altres mètodes. Flors de Bach, les valerianes típiques, llavors tècniques de relaxació i respiració, de ioga. De tenir en compte que si en alguna pregunta tens dificultat, és millor que quedi al final. Si no et dona temps a fer-la, no ho faràs, i si et dona temps, perfecte. Tot plegat ens ha de servir per mantenir la calma, això sí, sense relaxar-se en excés.